Tenir problemes no és problema, el problema és no saber-los resoldre. Aquesta és la qüestió. Quan tenim una relació i no funciona, anem a veure què passa i com ho podem fer perquè funcioni. El primer error que cometem és pensar que tot és permanent i la mort ni pensem en la mort. I això és un error gravíssim. Planifiquem malament la vida. I ara faré un exemple. Meditar en la mort. Meditar que demà no hi soc. Quin sentit té que m'agafi les coses tan malament a vegades? Si demà, qui sap si seré? Buda també recomanava als seus deixebles: medita en la mort. Tingues la mort present, pensa-hi. Resumim aquesta primera part. No caiguem en l'error de creure que tot és permanent. No hi ha res que sigui permanent. Tot està canviant contínuament. Avui som, demà no hi som. A mi, tenir la mort present m'ha evitat una pila de baralles i m'ha tret molts problemes de sobre. I m'ha fet més feliç i més savi. Em sento cada vegada més savi. Dos consells. Quan noteu que aneu de víctima, primera, cada vegada que vaig de víctima m'equivoco completament. Us ho fiqueu al cap i us anireu molt bé. O tot el que sento és meu. Bé, aquest és el segon error. I el tercer i últim és, aquí tinc apuntat una manera metafòrica, que creure'ns els decrets limitadors, he posat. Els decrets són el lladre que entra per la porta de darrere. Ara us ho explicaré tot això. Els decrets negatius bloquegen el nostre creixement. Els positius ens impulsen endavant. Tots els homes són igual. Toma, decret. Sempre va a la seva. Sempre vol tenir raó. No canviarà mai. És tossut o tossuda com una mula. És com sa mare. Aquest és terrible. És un tros d'ase. No hi ha manera d'entendre-s'hi. Ja està. Com t'hi vols entendre si vas dient això i ho vas repetint? Més coses. No serveix pels estudis. Ah, amigo meu. Venien els pares, allà ves el... No serveix per... Home, sents malament. El que el teu fill espera de tu és un amor incondicional. Tu no l'has portat al món per satisfer les teves expectatives. Per tant, quan no faci les coses com tu voldries, no el facis sentir culpable de com tu et sents.